Hola, bona nit a tots. Avui us volia explicar un aspecte que em va cridar l'atenció de la novel·la El carter, del Charles Bukowski, que ja vaig comentar al meu assaig llegint Bukowski, i la volia comparar amb la meva novel·la L'administrativa, val? Perquè diguem que aquesta novel·la, la del Charles Bukowski, Post Office, és la que em va inspirar al cap de molts anys d'haver-la llegit per seure a escriure la meva novel·la L'administrativa, d'acord? Les dues són novel·les de caràcter autobiogràfic, però bé, vull destacar un aspecte d'aquesta novel·la del Charles Bukowski, que ell la va escriure quan tenia gairebé 50 anys. Si busqueu per internet trobareu que es diu que va ser com la primera novel·la que va escriure amb 50 anys, com si fos la primera cosa que hagués escrit l'escriptor, i no és així ni molt menys. I quan la va escriure ja havia escrit molts relats i poemes, i el que passa que el seu editor li va recomanar escriure novel·la perquè és el que sortia millor, i és quan va seure a escriure aquesta novel·la. Però bé, l'aspecte que jo volia destacar i que em va cridar l'atenció quan la vaig llegir, i després quan vaig llegir-la per segona vegada, per escriure el meu assaig llegint Bukowski, és que aquesta novel·la diguem que està marcada dintre de l'ambient laboral on treballava Charles Bukowski. Ell va ser durant 13 anys carter de correu postal dels Estats Units, més concretament de la ciutat de Los Angeles. Va estar uns 3 anys, vora 3 anys com a carter de carrer, repartint cartes. Després ho va deixar un temps, va trobar altres feines i al cap d'un temps hi va tornar, però ja com a oficinista d'una de les oficines de correus de Los Angeles, d'acord? Diguem que ell en aquesta novel·la s'enfoca molt a dintre de l'ambient laboral, i després passa com molt sutilment, retrata com les 3 parelles que ell va tenir al llarg de tots aquests anys, entre les quals estava la mare de la seva filla. Però això de les parelles ho passa com molt per sobre, s'emmarca molt a dintre de l'ambient laboral, que a mi això em va agradar molt. Però hi ha una cosa que a mi em va cridar molt l'atenció i que no he vist mai a cap ressenya que li hagin fet, ni a cap entrevista que li fessin, que li preguntessin. És una cosa que a mi em va cridar l'atenció, com és que en cap moment fa referència al seu ofici com a escriptor, quan ell, durant aquests anys, diguem que jo crec que tenia uns 37 quan va començar, uns 36 anys o així, a treballar a correus, fins als 50. I en cap moment fa al·lusió al seu ofici d'escriptor, quan ja escrivia, i escrivia molt, i escrivia ja alguna publicació coneguda, i havia fet molts de poemes, ja s'havia relacionat amb escriptors coneguts de la generació dels Beat, i a mi això em va cridar l'atenció. Evidentment, jo crec que ho va fer expressament. Només al final de tot de la novel·la, que és quan ell decideix plegar de correus, comenta que ell escriurà sobre aquesta història, aquesta faceta de la seva vida que ha passat a correus. És l'única al·lusió que fa, però no diu que s'havia dedicat a escriure mai. I a mi això em va cridar l'atenció, però és que més em va cridar l'atenció que ningú ho hagi ressenyat, això, no? Doncs és un aspecte que jo vaig treure de relleu en el meu assaig llegint Bukowski. Llavors, aquesta novel·la, com ja dic, jo vaig llegir, no sé, farà 15 anys, potser, sí, 14, val? És la que un temps després a mi em va portar a escriure, o la que em va inspirar, la meva novel·la L'administrativa. Llavors, a diferència del Charles Bukowski,
a la meva novel·la, que també relato dintre d'un ambient laboral, i diguem que a mi el que em va agradar molt amb el paral·lelisme que vaig agafar de Charles Bukowski és que Charles Bukowski, de la mateixa manera que jo, també va agafar una crisi d'estrès molt forta i molt similar a la que vaig patir jo l'any 2009 com a conseqüència de la crisi econòmica del 2008 i que ens va esquitxar a tantíssima gent, directa o indirectament. Quan jo vaig seure a escriure aquesta novel·la, igual que el Charles Bukowski, no era la primera cosa que escrivia, ja feia el temps que escrivia relats, poemes, en el meu blog, primer un blog en castellà, després la Bústia Groga, ho he explicat moltes vegades. Però quan jo vaig seure a l'escriure, vaig tenir molt clar, primer, o sigui, al començament, no? Com començo amb la crisi d'estrès del meu alter ego, la Silvana Roig, i a partir d'aquí, amb aquest trencament, com va evolucionar el personatge. I vaig voler retratar, a diferència del Charles Bukowski, que només s'enfoca amb lo laboral i molt per sobre amb les relacions personals, vaig voler retratar com un poliedre a l'aspecte laboral de la Silvana Roig, que és el meu alter ego, a l'aspecte familiar, com a mare i esposa, com s'ho combina, i després ja es veu com entra el tema de l'escriptura, o sigui, l'aspecte com a escriptora i com va evolucionant, no? I com es transforma, o sigui, com a conseqüència d'aquella crisi, la Silvana Roig comença a escriure i això també es veu molt bé en aquesta novel·la i ho vaig voler retratar. Em sembla que ho vaig aconseguir, malgrat que és una novel·la curta, però es veu molt bé aquest poliedre, no? I jo crec que és un avantatge, no? Que es veu com tot l'aspecte com a mare, com a treballadora i com a escriptora, i de fet en broma alguna vegada he dit que aquesta novel·la la podia haver titulat El naixement d'una escriptora, no? Per dir-ho d'alguna manera. I res, només volia comentar-vos això, o sigui que una miqueta és el motiu de la meva novel·la i com em va inspirar aquest gran escriptor que és Charles Bukowski. Espero que us hagi agradat el comentari, avui no faig cap lectura, i si us interessa la novel·la sapigueu que la teniu a la venda al portal d'Amazon i a la llibreria La Graia de Granollers i a la llibreria Documenta de Barcelona i també a totes les biblioteques de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies.